un cuento funeral. Sé que si no tengo entrar y no quiero ver a nadie. Ja. Bona tarda! Estem aquí a la cercavila del col·legi. I ara que ha sortit el sol començarem la cercavila. Amb el Pere i amb el Pere i la presenta. La única cercavila de moment de l'any que traiem, i fora de Bellvís, que traiem el Pere i la presenta. I que no hi ha el Donet i la Sileta. Molt bé, molt bé. Què és? Vine aquí, aquí la mano. Què passava aquí? Estàs provant que no...
Va. Digo, Hola. Em dic Gerard. Algo que dir? Ven aquí, cariño.
pasos de aquí. Vale, vas a hacer la otra cosa.
Hemos hagut de guardar aquí dins. Ja estem plegats. Tots aquí m'agradés. Cap aquí, la vella que mos han obert. És que no tinc cobertura del mòbil.